Sota les imatges de violència institucional que estem acostumats a veure, hi ha un dany psicosocial. És molt important per nosaltres denunciar-lo, els fets, a nivell públic i a nivell jurídic, perquè volem portar la impunitat a judici. Però la violència institucional ens impacta. El que més em va impactar va ser la magnitud de caràcter violent que vaig sentir. Vaig quedar immersa en un atac de pànic tan fort que durant moltes setmanes visualitzava allò que havia sentit en tercera persona. La policia m'ha generat un grau tan elevat d'ansietat que em sento insegura caminant pels carrers de la meva ciutat. L'impacte principal que vaig tingut és que sentir-me molt insegur al carrer, amb molta por i amb molta ansietat. No puc estar tranquil al carrer. Davant d'això, és possible un camí plegades, per integrar l'experiència viscuda, reparant el dany i evitant la revictimització de les persones afectades. Durant la meva recuperació, acceptar i entendre els diferents estats d'ànim de totes les fases del tractament m'han ajudat a estar millor. Gràcies al suport psicosocial d'Irídia, ho hem aconseguit. El que més m'ha ajudat a tirar endavant ha sigut la confiança i l'acompanyament que he rebut per part d'Irídia durant tot el procés. M'ha ajudat a superar-lo, saber que hi ha mecanismes per poder denunciar-lo i sentir-me acompanyat. Des d'Irídia posem el focus en la reparació del dany tant a nivell individual com en el conjunt de la societat. Per això, el nostre servei d'atenció gratuït és psicojurídic. Per mantenir el servei necessitem el teu recolzament. Ens ajudes?